És un espectacle pirotècnic. Per això, Foc i Som recomana a tots els que vulguin participar duguen roba a ser possible vaqueres, roba per als cabells, mocador per a la cara i el coll i sabatilles d'esport. Tant l'empresa organitzadora com el grup Foc i Som no es responsabilitzaran dels danys causats a persones per no anar vestits o no comportar-se adequadament en un espectacle de correfocs i amb els seus membres. Gràcies per la seva presència i gaudisquem amb Foc i Som i el seu espectacle. Però està fora de França.